provar números. I tenien que buscar tots els nombres possibles. Hem començat per el nombre petit i hem acabat per el nombre gran. I no ens podíem passar del nombre 9. Per exemple, 532.110. No ens podíem passar del 3 al començament. La conclusió que veu arribar. Molt bé, aquí han anat sortint conclusions. Però em faltaria, ja que m'heu dit que havíeu de seguir un ordre, que m'escriviu a la pissarra ordenats tots els nombres seguint el vostre ordre. Tots els nombres, perquè el problema em diu tots els nombres de 6 xifres. Me'ls podeu escriure? Tots els que us han sortit. Que tenim en l'altra fulla. Molt bé. Full. Sí, perquè la fulla està als altres, Vinga. No perdem tant temps en posar aquí li toca i necessitem acabar. Nois, molta atenció a veure si tenen els mateixos que vosaltres i en el mateix ordre.